club català de la segona B encara falten 2 jornades perquè acabi la Lliga, però ja hi ha una sèrie de conceptes que van quedant clars. És segur que el Sant Andreu serà el campió de grup, això ja ho sabíem. El Barça B jugarà al play-off, això ho hem sabut avui. El Gavà acompanyarà el Terrassa en el descens a tercera divisió, això també ho hem sabut avui. Hi haurà batusses per evitar el 16è lloc, que significa, de fet, jugar a la promoció per no baixar. La Lliga 2009-2010 a la segona B serà de les menys emocionants dels últims anys. Faltant 2 jornades, el Sant Andreu ja és campió després de guanyar i Alacant amb aquest gol de Mayor. Els de Nacho González, a més, ja saben 2 dels possibles rivals a l'eliminatòria per pujar, Ponferradina o Alcorcón. El Barça Atlètic, mentrestant, s'ha assegurat jugar als play-off i depèn d'ell mateix per ser segon. Els de Luis Enrique, però, han suat per guanyar a Terrassa. Ho han fet amb aquest gol de Benja en el minut 55. I també ja se saben els 4 equips que l'any que ve jugaran a tercera. A més del Terrassa, han baixat el València Mestalla, el Vilajoiosa i el Gavà. Els de Jaume Bonet han obtingut un empat de mèrit al camp de l'Ontinyent i fins i tot han estat a punt de guanyar, però David Arenas, in extremis, ha igualat el gol de Saavedra en pròpia porta. Ja s'han salvat el Badalona i el Sabadell. Els escapolats van obtenir la tranquil·litat definitiva amb aquest gol de David Prats al camp del Mestalla. Els arlequinats, mentrestant, ja estaven salvats i lluitaven per poder entrar a la Copa del Rei, però han dilapidat les seves opcions deixant-se remuntar al camp de l'Espanyol B. Els de David Pirri guanyaven per 0-2 amb els gols d'Arnal Conde i de Jaume Berlanga, però l'Espanyol ha capgirat el partit en un quart d'hora apoteòsic, gràcies als seus jugadors més joves. Tello ha marcat l'1-2 en el minut 76 i Álvaro Vázquez s'ha encarregat de portar el deliri a Sant Adrià amb 2 gols més en els minuts 85 i 90. Vázquez, que dimarts farà 19 anys, va pujar del juvenil a mitja temporada i ja ha marcat 7 gols. La victòria de l'Espanyol B és l'únic que dona emoció a la Lliga perquè la Gramenet no ha pogut passar de l'empat a 1 contra el Logroñés i ara està a 2 punts dels espanyolistes. Nandó, in extremis i després d'una sèrie de rebots, ha neutralitzat el gol que havia marcat Diego Cervero per als visitants. I tampoc ha pogut certificar la salvació matemàtica al Lleida, tot i una victòria de prestigi sobre el Benidorm. Amantegui s'ha fet l'1-0 a pròpia porta en el minut 15 i Marc Sallarès ha ampliat les distàncies en el 27. La segona part ha estat vibrant. Ocaña ha escurçat distàncies només començar la represa i el Lleida ha patit, però ha pogut assegurar la victòria amb aquest gol de penal de Miki en el minut 89.